totes venen de plasma i totes van amunt. És una condició que vam posar al principi, que no és obligatòria, però que és el que seguim aquí. Aleshores, la paraula ètica, podríem dir, ens l'havíem explicada a nosaltres mateixos, no? Des d'un aspecte molt humà. I des d'un aspecte molt mundà. En el sentit de la constància, dèiem, recordeu. És a dir, les coses que són constants. Avui veurem que això no és només que la part de l'esquerra. O sigui, la part de la constància és l'ètica ecològica, diguem-ne. L'ètica Apeiron no és constant, sinó que és, bueno, ja ho veurem, és una altra història. Aleshores, també canviant de xip una miqueta dels altres dies, les dues anteriors, la tècnica i la psíquica, eren fenomèniques. Aquesta és noumènica. Si veieu, a darrere apareix la paraula noumen. La paraula noumen. Aleshores, com que nosaltres els occidentals som molt fenomènics, doncs això ens costa més d'entendre. Després, també, així per anar centrant una miqueta, penseu que dividíem aquesta bola antiga en 4 quadrants, o tant, digue-li com 4 fusos, 4 fusos, El fus de la ciència, el que estava centrat en la ciència, en dèiem estat de vigília. El que hi havia a l'art li dèiem estat de somni. El que hi havia aquí li dèiem estat de deliri, o d'alguna altra forma. Què més dèiem? Deliri, què més dèiem? Jo no me'n recordo. No sabeu? Deliri. Quina és aquesta del deliri? La metapsíquica. La metapsíquica, sí. La metapsíquica, el deliri, i la metafísica, la creença. Sí. Ara nosaltres, dintre de la metafísica, estem a l'ètica. És a dir que veiem, estem en l'estat de la creença, en el nivell de creença, però concreta, no abstracta. Les creences abstractes, les nostres fes. També cal dir aquí una cosa que aquells senyors ja ho expliquen molt bé. Una cosa és creure en i una altra cosa és creure que. Una cosa és creure en, jo crec en tu. Sí. O jo crec en Déu. O bé jo creure que. Jo crec que Déu és creador i dissenyador del cel i la terra. És tot molt diferent. El creure en està més aviat en el món de la metapsíquica, del subjecte, por ahí. És a dir, quan parlem que això és creença, ens referim a creença que? És a dir, continguts de creença. Creiem que el cel és rodó, creiem que Roma existeix, tot això, aquestes creences són les que em refereixo. No creure en una persona, perquè etimològicament creure em sembla que ve de cor d'are, de donar el cor. I llavors, evidentment, aquí no és això. Encara que també té una mica de relació, perquè és pensar, és a dir, el cor em diu que Roma existeix. El cor em diu, és a dir, és la raó del cor, per dir-ho d'alguna manera, no? En aquest sentit, però no és donar el cor en el sentit de comprometre's amb algú, perquè li tens fe amb ell, Jo crec en Felipe González, tu no? Sí o Borrell tampoc? Amb Borrell o amb el Borí, amb qui? Ai, perdó, te l'he tret, però és que això s'aguanta més bé així, saps? Bueno, doncs aquí és el territori de les creences, i de les creences concretes, no de les creences abstractes. Així que estem en territori de creences. Fixeu-vos que es diu que creença, en el nostre model, creença és allò que es pren per verdader, però que no ho sabem, segur. És a dir, que no ho podem experimentar, que no és fenomènic, no és transcendent. I per tant, doncs, no sabem segur si és veritat o no, ens ho creiem. Una cosa és saber i una altra cosa és creure. Dèiem que el món del subjecte és el món de la gràcia i el món de l'objecte és el món de la veritat. Aquí estem en el món de l'objecte, veieu? Objecte. Per tant, és el món de la veritat. Llavors, la veritat hi ha de dues classes. La veritat experimentable i la veritat creïble. La primera se sap i la segona es creu. D'acord? Això es confon moltes vegades, no? I tant, i tant. La veritat experimentable és fenomènica. I la veritat creïble és noumènica. Exacte. El que passa que, igual com l'experimentable, poden haver-hi errors. I tu et penses que veus una cosa i no la veus perquè el vidre està torçat o per qualsevol altra raó, doncs també la creença també va ser el mateix. Que creus que una cosa és tal cosa i resulta que no ho és.
Entens? Hi ha creences falses. És a dir, saber els criteris que en teologia se'n diuen de credibilitat i de credentitat. És a dir, està molt afinat això en teologia. Credibilitat vol dir si això és creïble, és a dir, si és possible que sigui veritat. I credentitat vol dir si s'ha de creure. És criteris perquè una cosa no es pugui no creure. Enteneu? Això és el criteri de credentitat. Doncs a la teologia nosaltres que parem estudiàvem els criteris per una cosa i els criteris per l'altra, no? En realitat podríem dir que la credibilitat, diguem-ne, està mirant cap al fenomen, diguem-ne, cap a l'objecte. I la credentitat està mirant cap al noumen. Quan més fonamentat estigui les coses en el noumen, més s'han de creure irremissiblement, per dir-ho d'alguna manera, no? I quan més venen de la banda d'aquí són més convencionals, sobrepareix la paraula convenció per ahí, Sí. Doncs, en la part fenomènica, en la tècnica, no sé on, doncs... Convenció, sobre significat, sí. Sobre significat. Però, sobre afinitat, si podem dir. Vale. Doncs, queda així, I aquí he posat també la paraula corresponent sobre afinitat hi ha com dèiem, convenció. Però sota afinitat, i en el territori de l'ètica, hi ha obligació. Fixeu-vos que una cosa és obligació i una altra cosa és la credentitat aquesta de què parlàvem, perquè et poden obligar a creure una cosa que no té fonament. Si tu, allò que deia el William James, si a Rússia, ell era molt anticomunista, si a Rússia, doncs, els països comunistes, doncs, quan una persona diu que el sol és brillant, el mateixin, al cap de 10 anys el sol seria negre. No? Per obligació. No perquè ho sigui. M'explico, no, què vull dir? És a dir, per obligació es fan moltes coses que són unes bestieses horribles, no? Que són antiètiques, per dir-ho d'alguna manera, no? És a dir, que el que ve del món extern, per conveniències o per obligacions del món extern, hi ha coses que es creuen. Però el fonament, diguem-ne, de la creença està més enrere. Perquè, perdó, només, l'objecte, que és el que marca l'eix, té un 50% de fenomen, un 50% de noumen, no? Sí. O sigui, tenim l'objecte, un 50% de noumen. Sí. És a dir, l'objecte, en quant que la veus com a cosa unificada, és noumènic, és metafísic. O sigui, l'objecte o pot ser metafísic o pot ser científic. Exacte. Veus les dues coses, no? L'objecte. L'objecte pot ser metafísic o científic. L'objecte científic és fenomènic i l'objecte metafísic és noumènic. Llavors, aquí es veu l'objecte com a cosa en si. I en canvi aquí es veu com a estructura que està formada de part d'un muntatge de coses. Llavors és de l'essència del que és, no? Exacte. Quan tu dius aquesta pluma, tu li poses el cor amb això. Això no és una pluma, això és negre, cilíndric, platejat, tinta. Però pluma, per què dius que és pluma? I tu l'agafes com a pluma, no com a cilíndric, ni negre, ni com a... Mires, això és la ciència, no? La ciència de l'objecte, no? Tu fas així, els accidents, Però llavors resulta que tu li afegeixes per fer la substància. Te l'han presentat mai la pluma, la substància pluma? Tu el que et presenten, perquè això és fenomen, són els accidents. És a dir, el color negre, el color brillant, el cilíndric, les formes, les longituds, el pes, totes aquestes històries, que tot això són accidents. Aquest pas a agafar-lo com un objecte que té una utilitat, que tu l'utilitzes, que hi ha una relació, no ens n'adonem. I l'estem fent contínuament. Ara estem entrant de ple en el tema de l'ètica, sí. I no solament de l'ètica, sinó millor dit el de la metafísica, no? És a dir, tots els científics, és a dir, hi ha un llibre que jo no l'he tingut mai, però que l'he vist molt citat, del Heisenberg, en què diu el que és ciència, i diu que tot això no és ciència, és a dir, tot el que és metafísica no és ciència, i té tota la raó del món. I en ciència no hi ha ni electrons, ni hi ha elefants, ni hi ha estrelles, tot això és metafísica, tot això. En ciència el que hi ha unes taules avorridíssimes en què posen tota una sèrie de qualitats metrificades, és a dir, quantificades. I llavors un conjunt de mesures, tot això, li posen aquí alfa, en comptes d'alfa li diuen electró. I llavors l'electró són aquests números. En canvi nosaltres veiem la boleta, la cosa. Està molt lligada, diguéssim, la part metafísica a la finalitat, oi?, de cada objecte. Sí. Sobretot els artificials. De totes maneres, inclús els naturals, la paraula entelegia vol dir objecte amb finalitat.
Telos és fi, en grec. En telegeia vol dir objecte amb finalitat. I amb això és una entelèquia. Sí, però això després s'ha derivat. No, és que passa que això s'aplicava als objectes vivents. Els objectes vivents, segons Aristòtil, tenien finalitat. I d'aquí es va deduir que existia ànima en els vivents. I llavors tota la gent que criticava l'ànima dels animals deien que era una entelèquia. Entens? Llavors la paraula va degenerar el sentit, però en Aristòtil és una paraula forta, entelegeia, sí. Bueno, doncs, per tant, fixeu-vos que contínuament la gent és metafísica. És a dir, durant des de la caiguda d'Aristòtil, saps que algú fa, tu fas la història de la filosofia, i algú més aquí no en fa o no? Història de la filosofia no fa ningú més. Tu, exacte. Tu no. Ah, no, tu vens després, tu vens a collir els efectes. Perdoni. No, tu. Doncs, la caiguda d'Aristòtil, que cau una mica així, en l'edat mitja alta, però després cau, a l'edat moderna va caient, perquè ve el Galileu, tots aquests, el Copèrnic, tots aquests el tomben, no? I el Newton i tot això, no? Doncs la caiguda d'Aristòtil fa arrossegar amb ell la caiguda de la metafísica. El llibre més important d'Aristòtil en filosofia es diu Metafísica, el tenim aquí. Metafísica. Exacte. Doncs la metafísica d'Aristòtil la va fer famosa. En realitat va caure perquè també va fer un llibre que es deia Física, i després va metafísica, ja més enllà de la física, i va fer un llibre de física molt famós, que és el que realment tomben els científics. Els científics tomben llibres de física d'Aristòtil, que són unes tonteries enormes comparades amb el que avui dia es creu, que diu la física, vaja. I aleshores, junt amb això va anar caient la metafísica més lentament, però va anar caient. I llavors, cap al segle passat i aquest segle, la major part dels científics es carreguen totalment la metafísica, talment que podíem dir que si de cas acceptessin la mística, que tampoc l'accepten, doncs això saltaria d'aquí a aquí, saltant-se aquest tros, diguem-ne, no? O si de cas és pla, més aviat és pla, no? És així, la mentalitat. I tothom es carrega la metafísica. I tots aquests que es carreguen la metafísica són tots metafísics. Tots. I no se n'adonen que ho són, contínuament. I és que no se'n pot no ser de metafísica. Perdó, la visió que jo tinc teva o de qualsevol dels que som aquí, que dic, tal, Lluís, això és metafísica. Exacte. Perquè les ciències són una sèrie d'ones, d'un color tal, d'una dimensió tal. Aquesta síntesi que tu fas, i que a més li afegeixes entitat. No, sí. Per això darrere de la metafísica es posa sempre com a base màxima de la metafísica, a veure aquí, oi? Quan toca el número és el ser de les coses. L'entitat, ente o ser, és el mateix. Ja es discuteix tot matisos, però vaja, ente és més pràctica i ser és més teòric, però vull dir, és la idea aquesta. És a dir, que l'objecte de la metafísica, cada ciència té un objecte, té un contingut, oi? El contingut de la metafísica és el ser. Bueno, encara avui dia Heidegger té un llibre famós, Ser i Temps, Sein und Zeit, és el llibre més famós del Heidegger, preguntant-se una altra vegada, després de 2000 anys, a veure què vol dir ser. És una pregunta forta. És una pregunta forta, encara, oi? I és interessantíssim, us ho dic perquè els grans filòsofs, la gent es pensa que diuen coses abstruses, però no són tan abstruses, no? Perquè estan a darrere del nostre, I després una altra qüestió també, Aristòtil deia o el ser o les quatre causes, que tu només has esmentat la causa final. Aristòtil deia que hi havia quatre causes. I fixeu-vos que la paraula cosa, que us he dit, la paraula cosa ve de la paraula causa. És a dir, la causa d'aquests accidents és la cosa. És la que causa aquests accidents. I he dit finalitat, que és una de les quatre causes. Una de les quatre causes. Però les altres tres és la causa material, la causa formal, la causa eficient i la causa final. L'eficient és? Eficient és la que causa, és la que ara en diem causa. És a dir, per exemple, el petroli és la causa eficient del moviment d'un cotxe. És el que la fa. Eficient vol dir que fa la cosa, la que fa la cosa. La causa final no fa res, atreu. Però ella no fa. La finalitat, sí. La causa material és la matèria de què està feta la cosa. I la formal és l'estructura, la disposició de la cosa, no? Tot això pertany a la metafísica, tot això són pensaments metafísics, no? Però tot això contínuament ho estem fent servir, nosaltres. A més, doncs, la gramàtica corrent té una quantitat de conjuncions ilatives, conjuncions causals. S'estudien en gramàtica, les conjuncions causals. Això és perquè tal, és a dir, el per què, és una causa. Doncs és anar buscant aquesta fonamentació que va pel darrere. Aleshores, això de la metafísica.
Aleshores, la metafísica hi ha al damunt la ideica i a sota la ètica. La ideica ja la mirarem més endavant. I avui ens toca l'ètica. La paraula ètica li passa, el contingut que la gent coneix al carrer, li passa el mateix que passa amb el tema de la tècnica. És a dir, la gent entén per tècnica el que nosaltres en diem tecnologia. Doncs la gent entén per ètica el que nosaltres diem eticologia. Solament que és una paraula que no existeix, però que s'hauria de dir. La eticologia és el tractat de les coses pràctiques des de la ideologia, des de la ideica. Enteneu? I això és el que la gent entén per ètica. Quan diuen, els nens faran classe d'ètica perquè no hi ha classe de religió. Diuen, això que és divertidíssim, ja l'expressió és divertida. Doncs no fan classe d'ètica, fan classe d'eticologia. És a dir, per exemple, els manaments de la llei de Déu, o els principis de moral, o si s'ha de fer abort o no es pot fer abort, això és eticologia. Això, diguéssim, és més aviat, esclar, ja és racionalitzar les coses. És teòric. Esclar, és teòric, però aplicat a la pràctica. És a dir, hi ha la teoria i la teoria aplicada a la pràctica, com hi ha la lògica i la tecnològica. No, la tecnològica és la lògica aplicada, la matemàtica aplicada a la tècnica. Doncs la lògica, o sigui, la ideologia, la ideica, diríem nosaltres, la ideica aplicada a l'ètica seria eticoèdica, o una cosa així, digue-li com vulgueu. I això, les idees sobre ètica, sobre comportaments i coses d'aquestes, doncs això, tota la història des de fa, què sé jo, no sé si 4.500 anys, ni un dia més ni un dia menys, que dia l'Agustí, doncs hi ha moltes ètiques d'aquestes, el codi de Moravi i totes aquestes. El dret és ètica social, no? Eticologia, diguem-ne, social, tota l'estructura, la Constitució, les lleis, tot això és eticologia, tot això. És governar les coses reals amb unes quantes idees, no? Des d'un punt de vista de principis teòrics, que són les lleis. No mataràs, no tal, no qual, no robaràs, tot això és eticologia. M'explico o no? O sigui, encara no estem ben bé a ètica. O sigui, que fixeu-vos que ens anem acostumant, però estic traient brossa, estic traient el que se superposa. És a dir, que a nivell social, la eticologia és tota l'estructura jurídica. Que estarà bé o malament. Eticologia estaria a ideologia. Com? Eticologia estaria a ideologia. És un pont entre la ideica i l'ètica. És a dir, l'eticologia seria l'aplicació de les idees a l'ètica. Com la lògica està a la lògica, però la tecnologia és la lògica aplicada aquí. És un pont metafísic. Principis ètics, per exemple, és que és el mateix. És el mateix. Els principis ètics són ideica, però hi ha principis, per exemple, que no són pràctics, sinó que són teòrics. Per exemple, que t'he de dir jo, doncs, deixa'm-los posar del meu ram, no? Déu és una naturalesa, la Santíssima Trinitat és una naturalesa i tres persones. Això no és ètic, això és ideic pur, diguem-ne. En canvi, no mataràs és un principi d'acció, i per tant del món pràctic. M'explico la diferència? Una cosa, per exemple, és, que sé jo, el comunisme. I una altra cosa són les lleis comunistes que s'apliquen a la pràctica, que d'un país real. En un estat concret. Entens? En un estat concret hi ha una ordenació legal determinada, que se'n diu també lleis positives, no? És a dir, lleis aplicables en un lloc. Explico. Inclús hi ha un intermig, que són les lleis, els estudis teòrics de la jurisprudència, tot això, no? Però fixeu-vos que hi ha una diferència. Jo, per exemple, cap té la raó pura i la raó pràctica. Totes dues són raons. Totes són abstractes, però una és la raó de la raó, l'altra és la raó de la pràctica, que és molt diferent. I tots els grans filòsofs tenen raó de raó i raó de la pràctica. Entens? Tenen l'ètica. I l'ètica, per exemple, en Plató hi ha dues ètiques, l'individual i la col·lectiva, que se'n diu política. I la política, el tractat de política, no el fet de manar, sinó un tractat de política que se'n diu la república, en Plató. No? La república és una eticologia social. Però quan dius això, sembla que et saltes metafísica. No. I tant mateix lloc. És que les dues són metafísica. El que passa és que és un pont metafísic, és el pont, la metafísica.
És a dir, la metafísica, el que passa és que l'hem definida així, ara l'estem jugant així. M'entens? Hem definit com les coses, allò que dèiem, m'entens? Ja l'estem fent vertical, però no te la faltes, no? Seria el mateix amb lògica i tècnica, que la tecnologia no seria la ciència. És que saps què passa? Que en realitat el que nosaltres en diem ideica, tradicionalment se'n diu metafísica. És a dir, la metafísica és ideica, és abstracta. En canvi, hi ha una excepció que és Aristòtil. Aristòtil la baixa, Plató la puja. La teoria de les idees de Plató és ideica, la metafísica de Plató. I a més no es deia metafísica en aquell moment, no? Però Aristòtil doncs, no parla d'idees, sinó que parla d'essències. I en les essències hi ha la forma, que és més aviat ideal, i la matèria, que és més aviat concreta. La causa material i la causa formal, no? Bueno, més o menys, ens anem navegant en aquesta història. Aleshores, costa bastant entendre el que és l'ètica, perquè tenim totes aquestes idees que ens fan derivar cap a això. Llavors, recordeu, per exemple, quan parlàvem de tècnica, que la tècnica és el savoir-faire, que diuen els francesos, és saber fer les coses, és tenir intuïció, tenir habilitat, tenir aprenentatges, totes aquestes coses, no? de la tècnica, Doncs, jo explico ètica. Ètica té dues etimologies, si no se sap quina de les dues és la que val. Una ve de el que podríem dir el cau dels animals. O sigui, em sembla que és cetos, o no sé com se diu, que és el cau dels animals. I llavors d'aquí surt el que en ecologia se'n diu un nínxol ecològic. El nínxol, diguem-ne, és el lloc on s'hi troba bé una cosa, el nínxol ecològic. És el conjunt de condicions que fa que una cosa es trobi bé. I un cau és el racó on l'animal es troba bé. El niu, el cau, etc. Això és una etimologia. I és interessant aquesta etimologia perquè les creences són com el niu de les nostres accions del tot el fenomènic. Té com una cuixa, un llit de creences que són les que fan que allò t'hi trobis bé, si no allò no s'aguanta. I llavors, quan no entens de la closca d'això que tens, en tornes a fer una creença. És a dir, ho fas acrític. És a dir, sempre necessites una cosa acrítica per tenir crítica. Només pots criticar des de certa seguretat, si no hi ha res segur. És a dir, només pots avançar amb el peu cap aquí, així caminant, si aquest peu està fixe. Si aquí hi ha rodes o hi ha glaç, el que sigui, fas així si no camines. I necessites que estigui quiet per moure aquest. És a dir, el fenomènic necessita un anclatge noumènic. Llavors aquesta espècie d'anclatge és la creença. I aquesta creença doncs, ha de ser acrítica, creguda, no sabuda. I tots tenim això també se'n diuen els implícits. Tot allò que suposem per poder fer coses que no les suposem, sinó que les fem, o que les creiem, o que les trobem, o que les experimentem, o el que sigui. Explico una miqueta. Aleshores, és aquesta espècie de nínxol. Però no un nínxol ideal o ideològic, que seria la ideica, sinó un nínxol real. Allò que considerem segur. Per exemple, la noció de nació. És a dir, la gent se sent catalana perquè se sent catalana si és que ha nascut. I si és un senyor que té un origen rar, és a dir, que ha estat d'un lloc i després al cap de 2 mesos ha anat a un altre, i després un altre, aquest senyor és apàtrida, no? I no té niu. Però la persona que sí, que ha viscut i que té arrels i que tal igual, o que les ha adquirit, perquè s'ha anat a un lloc i ha anat adquirint arrels, llavors, com la mare, per exemple, la mare és lletja, és guapa, el que sempre és la mare. I la mare és el niu, i la toma la deja. No és ni millor ni pitjor que un altre, o sí que ho és, però no importa, no la critiques des del punt de vista de mare. La critiques quan ja et fas adult, quan ets adolescent, i comences a criticar el pare i la mare perquè ja els veus com una cosa fenomènica a discutir i a criticar. Però abans no, abans el pare i la mare són tot, són l'univers, són l'úter universal, o la matriu universal. I tot això és ètica. Llavors això del niu té molta importància, no? Ajuda molt a entendre què vol dir l'ètica. I una altra cosa és l'altre origen, que és més filosòfic, que sembla que ve del mateix origen que ser. És a dir, cetos és ethos, l'S
indoeuropea, en grec passa a ser un esperit i se convierte... Un H o no? No n'hi ha, no, és un esperit suau. Un esperit suau, em sembla que és etos. Perquè si no seria, després al traduir-lo, el traduirien en Bach. Doncs no, és un esperit no aspre, sinó un esperit suau. És que en grec, a més d'accents, posen una espècie de cometes, així. Si això en diuen esperits. I n'hi ha de dues classes, un així i un així. Entens? El que, mirant-ho tu, és així, se'n diu aspre, i el que és així se'n diu suau. I aquest aspre, quan es tradueix al llatí o al català, apareix un H, perquè avisar-lo que existeix. Un H. Però, en canvi, doncs, l'esperit suau no apareix res. I ètica ho posen sense res. Sí, que és etos, no? Etos, però aquest esperit suau era una S indoeuropea. Que s'ha perdut. Llavors això és la mateixa noció de ser. I etos vol dir ser? Sí, seria el ser de les coses. Que de fet també lliga a la metafísica. Enteneu què vull dir o no? L'essència. Exacte, l'essència. Que podríem dir també la substància, nosaltres, de les coses, no? És allò que ofereix resistència permanent, però concreta. Esclar, el món actual, per jo ara miro això, i soc un senyor que estic en repòs, perquè la taula és taula, perquè el sostre és sostre, perquè la llum és llum, perquè tu ets tu, perquè tu ets tu. Imagina que ara s'hagués posat aquí algú que no coneixem de res. No sabem qui és. Estaríem tots... perquè allà falla, allà no saps què creure. Enteneu què vull dir, no? És a dir, el terra aguanta, i de sobte un terratrèmol ho gira tot del revés. Doncs, això és l'ètica, és el ser de les coses, allò que és, senzillament, no, les coses. Llavors, això seria l'ètica. Fixeu-vos que el Kant, per exemple, el Kant és un pobre senyor, un gran senyor, és un gran filòsof, però és un tio que estava entremig de dos mons i no sabia com sortir-se'n dels dos mons. Venia del món de la fe i entrava en el món de la ciència, és una dura del quasi bé, creient de Newton, i l'eleva a filosofia màxima. I la crítica de la raó pura doncs, diu que l'única cosa que sabem segura és la ciència. És newtoniana. És l'únic que sabem segur. I el més, comença el llibre molt divertit, el llibre de la raó pura, deixem-ho ben llegir perquè és culturalment interessant. I val la pena que sapigueu, a veure si el trobo, Kant Zamkà, oi? Kant Zamkà. Que és la crítica de la raó pura. Sí. A veure, aquí en Manuel Kant, és un llibre gros que es veu de seguida. I té un començament molt divertit. El llibre és cabdal, és un llibre cabdal de filosofia, és dels 3 o 4 llibres importants de filosofia. I l'altre també, de 3 o 4. Sí. Els centenars que s'ha d'escrit. Sí, centenars. Milers. I tots els altres 3? Fixeu-vos, diu, la raó humana comença així. Bueno, no sé si és aquest començament o un altre, perquè això és un altre pròleg, que va fer no sé quants pròlegs. Em sembla que és aquest. La razón humana tiene el destino singular en uno de sus campos de conocimiento de hallarse acosada por cuestiones que no puede rechazar por ser planteadas por la misma naturaleza de la razón, pero a las cuales tampoco puede responder por sobrepasar todas sus facultades. Que és axiomàtic, vol dir. No vol dir axioma. Sí. Dice, la perplejidad en la que cae la razón no es debida a culpa suya alguna. Comienza con principios, lo que es los principios, cuyo uso es inevitable en el curso de la experiencia, uso que se halla a la vez suficientemente justificado por esta misma experiencia. Con tales principis, això vol dir tant per la ciència com l'axiomàtica de la ciència com pels principis morals també, els manaments de la llei de Déu, per dir d'alguna manera, ¿no? Con tales principios la razón se eleva cada vez más, como exige su propia naturaleza, llegando a condiciones progresivamente más remotas, pero advirtiendo que de esta forma su tarea ha de quedar inacabada, ya que las cuestiones nunca se agotan. Se ve obligada a recurrir a principios que sobrepasan todo posible uso empírico, o sea, que no se pueden experimentar, y que parecen, no obstante, tan libres de sospecha que la misma razón ordinaria se halla de acuerdo con ellos. Es así como incurre en oscuridades y contradicciones,
y aunque puede deducir que éstas se deben necesariamente a errores ocultos en algún lugar, no es capaz de detectarlos, ya que los principios que utiliza no reconocen contrastación empírica alguna, por sobrepasar los límites de toda experiencia. El campo de batalla de estas inacabables disputas se llama metafísica. Sí, i va seguint, és molt interessant tot això que diu aquí, i ve a dir que són les qüestions més importants, que no ens podem escapar d'elles i que no hi ha manera de saber. I llavors, existeix l'ànima o no? L'ànima és immortal o no és immortal? Uns diuen que sí, altres diuen que no, i diu ell, no hi ha arguments. I aquí dedica tot un apartat a aquestes apories de la metafísica. Existeix Déu o no existeix Déu? Hi ha arguments per dir que sí, hi ha arguments que diuen tots els arguments per dir que sí, no hi ha cap que sigui segur, perquè l'única cosa segura és que miréssim per un microscopi i trobéssim Déu, i com que això no hi ha manera, doncs, o que trobéssim l'ànima o altres coses, va dir unes quantes coses, no?, les paradoxes que hi ha. És dir, i el Wittgenstein diu el mateix, les coses més importants de la vida resulta que no hi ha manera de demostrar-les. I el que podem demostrar és perfectament demostrable, però són tonterietes. I diu això, I llavors, quan un estudia aquest llibre, l'ha estudiat el Kant, la gent que el Kant, en el fons, és un científic camuflat de metafísic, però ell el que creu és en la ciència i res més. I Kant se'n defensa d'això per aquí, ara no sé on buscar-ho perquè està per ahí. Ell diu que no, que ell el que va fer és posar cada cosa en el seu lloc, inclús perquè reservar per la metafísica el seu camp, que en deia Glaubensraum, l'espai de la creença. Glauben és creença en alemany, i Raum és espai. I diu ell que aquell llibre l'ha fet per aconseguir un espai per la creença, que és la metafísica. Que és curiós. El tio s'estava fotut perquè no sabia com sortir-se d'aquest merder. A més ella, evidentment, no distingia entre metafísica i metapsíquica. No, no solament no distingeix, sinó que es carrega totalment la metapsíquica. El Kant es carrega totalment. Té un llibre dedicat a carregar-se la metapsíquica. Què? Què dius, és un deliri, que no? No és res. És que ell tenia un amic seu que es deia, té un nom molt estrany. Un amic seu, un nom molt estrany, no me'n recordo, ja em sortirà. Tenia un amic seu que quasi cada dia anaven a discutir a la vora del riu, allà a Königsberg, i aquest amic va acabar que va ser esotèric i va tenir revelacions i tota classe de coses rares. I llavors el Kant té una obra contra ell terrible en què s'ho carrega tot. I després més tard va dir, mai més escriuré una obra així, perquè es veu que és una obra passional, saps? I quan una persona és molt passional vol dir que ja no deu tenir tanta por. Bueno, deixem-ho tot això. Doncs estem en aquest territori, de que mai ens hem presentat la pluma, però hi és. Bueno, aleshores jo defenso una cosa contra Kant. És a dir, contra Kant, Kant diu, no és experimentable, però resulta que si això és tan concret com la tècnica, sí que és experimentable, perquè el concret és el concret. Per la mística, no? Perquè el Kant no la veu concreta, no la veu concreta, la metafísica. És a dir, no té base, és a dir, tota aquesta part d'aquí se la salta, la part que és l'ètica. Ell fa eticologia, i a més, en la crítica de la raó pràctica és divertidíssim perquè el principi únic, que posa únic, d'ètica, diguem-ne, d'eticologia, no? És un principi actua de tal manera que la teva actuació pugui servir de norma per tota la humanitat. I no et diu mai si matar és bo o és dolent, ni diu res. I l'únic principi és l'imperatiu categòric de Kant famós. Té diverses formulacions, però una és aquesta, no? I imperatiu categòric el posa per nassos, perquè si no, diu ell, la humanitat aniria malament una mica com diu aquí, perquè és raonable, perquè per les altres coses es necessita i funciona bé, però no és perquè sapiguem que sigui bo. Bueno, és un imperatiu, és una cosa manada, obligada, no és una cosa deduïda ni racional, ni res. És una cosa imposada. Interessant això que acabes de dir. El model té aquesta part sorprenent, que és que, evidentment, hem d'arribar a experimentar l'ètica. Exacte. Perquè és una cosa pràctica, per tant, igual que una experiència psíquica o de tècnica o de ciència, hem de saber entrar a experimentar l'ètica directament. Però, la paraula ex porta a error. L'Agustí diria imperimentar l'ètica, perquè estem en el noumen, no en el fenomen. I el fenomen són experiències. I fixeu-vos que l'equivalent en el noumen de l'experiència és la mort, que la tenim aquí. Veus? Veieu, aquí hi ha experiència, fenomen. A tècnica. A tècnica tenim experiència.
I a ètica tenim amor. I l'amor és la imperiència de l'ètica. L'amor, l'ètica i la mística. No, l'amor és una altra cosa. És la imperiència. És la imperiència de l'ètica. La imperiència i l'ètica què és? O sigui, què és la tècnica? La tècnica és la tècnica, però l'experiència, la tècnica s'ha d'experimentar. El fenomen. És el fenomènic. Doncs l'amor és l'onomènic de l'ètica. Que ens porta a la mística. Què? Que ens porta a la Per mística. darrere sí, esclar. Sí, sí. Però vull dir, la manera d'experimentar pràcticament l'ètica... Fixeu-vos, sí, és l'amor. És l'amor. Fixeu-vos. Jo puc discutir si això és una pluma o és una pluma. M'has fet un gir. A veure, un moment. Abans d'explicar el que vull explicar, aclarim això, que potser m'han anat de pressa i... No, perquè la equipotència de cada un dels conceptes és com si ara un no utilitzés a l'altre, però no. L'amor dius que és la implementació de l'ètica. No és l'experiència, és que la paraula de té dos sentits o tres. I aquí tu l'entens amb un i la tinc amb un altre. Fixa't. L'experiència és la base de lo tècnic. L'amor és la base de lo ètic. Només dic això. La base? Sí, la base. Però segons això seria el signe, no l'amor. L'amor? No. És que està de costat, no està una cosa... Mira. Veus? Mira. L'experiència valida lo tècnic. Perdona. L'experiència valida lo tècnic. I l'amor valida lo ètic. Són simètrics. Estan així. És dir... Podries dir que el signe valida l'ètic? No, però llavors també n'hi ha de dir que el signe valida lo tècnic. L'ètic dona això... És dir, jo el que vull dir és que aquí hi ha una font de realitat experimentable. L'experiència. I aquí hi ha una font de realitat imperimentable. M'explico o no? Ara no pensis què vol dir això, només tècnic, que és una cosa de tècnica del model. Ara, què vol dir això a la pràctica? Què vol dir la pràctica? Vol dir que si tu no estimes la pluma com a pluma, et farà la punyeta de la vida, en aquest cas. Que és la diferència entre l'amor tècnic, l'amor ètic de l'amor místic. L'amor místic és un amor d'experiència vivent subjectiva. Però l'amor ètic és l'ensopec. Tot allò que no es reconeix et fa ensopegar. Perquè t'estima, Perquè t'estima et fa plorar. Oi que diu així? Com que no ho reconeixes, això deixeu-ho dir d'una manera religiosa. Sí. Perquè no heu conegut el dia de la visita, no quedarà pedra sobre pedra a Jerusalem. O sigui, el profeta és l'amor que ve allà, brinda una meravella, no li fan cas, diuen, és un fantasma, és un dimoni, és enviat a l'infern, no sé què. Doncs ja us ho trobareu. I l'amor dona la patacada. I això és l'ètica. A no ser que ho reconeguis, si tu dius una pluma, cuidado, els nostres pares, no sé si recordeu, els nostres avis, la pluma era una cosa sagrada, el rellotge que es tenia aquí, hi havia la cadeneta, cada cosa era tinguda com una cosa sagrada. Perquè es creia en les coses. No, perquè eren valuoses també, Sí. És que aquí estan els valors. Sí, és veritat. És que aquí estan els valors. Que sí, però valors. Els valors econòmics. Bueno, llavors ve de l'altra banda. Llavors ve el signe, exacte. És que aquí també hi ha una alimentació així, diguem-ne. Hi ha totes les relacions possibles, no? I ja us he dit abans que tot el que és metafísica pot venir per raons de conveniència o d'obligació per la banda d'aquí, que és la banda del signe. I per la banda d'aquí ve la fonamentació. Jo el que parlava era d'una fonamentació còsmica, per dir d'alguna manera. Entenem que les coses valen només pel fet el sol fet de ser. El que passa és que si tu adores massa la pluma com a pluma, com que la pluma no té massa fonamentació com a pluma, massa fonamentació no numèrica, sinó que més aviat ve de l'altra banda del signe, perquè és un constructe, no és una cosa nascuda de la realitat, és una cosa construïda per l'home per les seves utilitats. Aleshores, per exemple, passa el que passa a la gent conservadora,
que es queda, doncs ahir em enranyaven, aquest senyor i un altre, que jo soc un conservador dels ordinadors i vull el meu model, el meu programa, i que no me'l talquin i que no me'l posin el 95 o el 98 del Windows, perquè ja em poso nerviós. En canvi, té d'haver una escola contínua que et faci desfer el cert de la cosa perquè sigui una altra. Que això és la revolució, de fet. És a dir, el conservadorisme i el revolucionarisme. Però fixeu-vos que més aviat el conservadorisme ve d'aquí, del signe, i el revolucionarisme ve d'aquí. És a dir, les coses només són en tant en quant estan fundades en l'amor. En el moment que ja no són amor, no són. No són importants. Llavors s'han de canviar. S'ha de deixar el pas que l'amor faci una altra cosa. I qui diu l'amor, hi ha formes parcials d'amor com la intel·ligència, la utilitat, tota una sèrie de valors menors. Però el valor és l'amor, que els engloba tots. Quan diuen l'home és un animal racional, i doncs jo conec senyors molt macos que diuen no, l'home és un animal amorós. I la racionalitat val en tant en quant està dintre de l'amor. Si no, no val, no és racionalitat, és merda. Perquè els nazis també racionalment van voler extingir gitanos i jueus i no sé quantes coses, i ho van fer molt ben fet, feien unes càmeres, tot estudiat, i la raó funcionava perfectament bé, i feien sabó, i el sabó s'utilitzava, es reciclava tot, la mar de bé, no sé si hacían pastelitos, además, o alguna cosa així, però vaja, per postres. Bueno, però, vull dir, la raó sola és un monstre, és una monstruositat. És a dir, tot ha de ser lligat a l'amor, que és el que sintetitza, és el noument pràctic. I aquesta, per exemple, allò que dèiem dels avis, que per exemple la ploma era molt important, esclar, hem dit, tenia un valor material per ells perquè era difícil tenir-ne dues. Era signe. Però, alerta, qualsevol bolígraf de 100 pessetes, que diem materialment, en un moment determinat, si no en tens cap més, i el necessites, té un valor extraordinari. Exacte. És a dir, tot això s'ha de treballar, això és ètica, tot això que estem parlant ara és ètica, és el que jo entenc per ètica. És a dir, ètica, de moment no treballem així, només treballem així. Treballem signe-amor, veieu o no? Treballem aquesta... Ètica-amor. Exacte. Estem treballant aquesta dimensió, no? Llavors, fixeu-vos, quan jo he dit que això no té importància perquè és un constructe, tampoc és veritat. És a dir, és un constructe, sí, però és un constructe que potser té una funció amorosa. Un bolígraf per una persona que per exemple, es guanya la vida, que sigui, escrivint poesies o es guanya la vida escrivint novel·les o el que sigui, i un tio, un nazi o el que sigui, li roba el bolígraf per trinxar aquell tio que els nazis trinxaven les ulleres, no? Home, això és matar-lo, això és una falta d'amor terrible, encara que això sigui un constructe, no sé si m'explico. Això és molt clar, per exemple, no menjar, no? Quan fan menjar que es diu està fet amb amor, exacte. està fet. Exacte. És dir, llavors fixa't, un signe, una sopa, pot estar feta amb amor, és ètica. Quan més feta amb amor estàs, més ètica. I quan més està feta tècnicament, és signe tirant a tècnica. I sabeu que hi ha tècnica, signe, ètica, amor. És curiós, perquè fixeu-vos que la noció d'amor és una espècie de noció que no es té massa en compte i és essencial en l'ètica. Més aviat es tindria en compte els metafísics, els filòsofs que estudien l'ètica tenen aquesta d'aquí, que tampoc és aquesta, que encara no hi hem entrat amb aquesta. És la vertical. La vertical que diria metafísica, ètica, pràctica. Exacte. Aquests, quan diuen el ser de les coses, volen dir l'entitat. És que la paraula ser en filosofia, la paraula ser, és a dir, hi ha ser, concepte o idea, posem idea, i ent. És a dir, normalment quan s'usa aquest ent, que també és del verb ser, però és un gerundi, un participi de present, una cosa d'aquestes, es vol dir el ser en concret. I la idea és el ser abstracte. I el ser està mig camí. L'Aristòtil sempre parla del ser com una cosa entremig. Per això fa metafísica, ell. Ell fa metafísica. Els ens són ètica per mi. I això és la meva idea d'ètica, que és rara, ho estic repetint. Aquesta correcció que faig a la terminologia és atrevida històricament i per mi és transcendental, és a dir, que crec que és una revolució. És a dir, el distingir eticologia d'ètica és una autèntica revolució. Perquè és que l'eticologia s'estalviaven de l'experimentació.
de la imperimentació que diríem nosaltres, És a dir, i per tant es podia discutir, i hi ha totes teories de que no existeix l'ètica, l'eticologia, o que hi ha molta gent que diu que és convencional, és a dir, que cada país té la seva, que cada tribu té la seva, que una mateixa tribu al llarg dels segles va canviant d'ètica, etc. Llavors els existencialistes van parlar del que deia la moral de la situació, que cada moment s'ha de decidir si una cosa és bona o no és bona, perquè no n'hi ha. És a dir, de seguida que se li treu el fonament a l'eticologia, l'eticologia navega perduda. Tot és possible i cadascú té la seva i cada grup té la seva i són coses grupals i tal. I no hi ha, per exemple, el que se'n diu el dret natural, no hi ha cap cosa bona ni dolenta en si. Quan, per exemple, doncs, en l'Evangeli Jesús diu tot pecat serà perdonat menys el pecat contra l'esperit. L'esperit és el noumen. El noumen, l'amor, és a dir, contra l'amor, el pecat contra l'amor. Sant Agustí diu estima i fes el que vulguis. Això sí que és un imperatiu ben dit. Tu estima primer, després fes el que vulguis. Sense deixar d'estimar, s'entén, S'entén sense deixar d'estimar. No diu estimar i després no. Ja he estimat 10 minuts, ara ja qui pugui. Exacte. Doncs ara estava dient que si qui vagi a pràctic... Aquí podria dir-se més concret, mentre estimis, fes el que vulguis. Mentre estàs estimis, fes el que vulguis. Sí. I la frase famosa de Luter, que diu peca fort i creu més fort. Això és famosa la frase de Luter, però vol dir que la fe de Luter és la caritat dels catòlics. És a dir, nosaltres distingim fe, esperança i caritat. Però Luter i tot el protestantisme i Sant Pau en les seves epístoles, quan diu fe es refereix a les tres. Per tant, és l'amor. És l'amor dels quals hi ha un aspecte que és la nostra fe. És la fe cristiana és creure què? I la fe protestant és creure en. I creure en hi ha d'haver-hi amor. És donar el cor, és l'amor. Veieu o no la diferència aquesta? I això funda tota la baralla teològica entre catòlics i protestants, que és ridícul perquè és un malentès. Perquè no, fos diu el mateix. I llavors quan diu tu ja pots pagar tot el que vulguis, però si tu tens fe, que és amor, tot ho arregla. També Sant Pau diu la caritat tapa multitud de pecats, quan ho tapa tot. És una espècie de joc que juguen expressament a deixar provocar, és provocatiu això, no? Diu, tu fes el que vulguis, forçar l'expressió per dir la força de l'amor, no? Lògica. És a dir, no pertany a la metapsíquica, sinó a la metafísica. Parla d'idees. L'altra cosa és que es fa cadascú el que estima o el que sigui. Aleshores us estava dient aquí que de vegades l'ètica, sobretot allò dels cetos que us deia, que és el ser, el ser es veu com un ent. Llavors es diu, què és el que funda l'ètica? La realitat. Jo dic que la funda així l'amor, he dit, fa un moment. I ara la mirem venint de la pràctica. Ètica venint de la pràctica, venint de baix. De baix a dalt, sí. De baix a dalt. Aleshores, és el ser de les coses una miqueta, quan us he explicat allò de la pluma. Tu, si vols, això no ho consideris una pluma, però veuràs quines conseqüències tindràs. Atacaràs. Exacte. No. Bueno, si tu no la tens en compte, i doncs t'ensopegaràs. És la pràctica. La pràctica es posa aquí entre mig i ens ho pega, puf. És a dir, això no és l'amor, això és el ser de les coses, l'entitat de les coses. Esclar, si l'armari el fa servir de què sé jo, de pelota de golf, costa molt fer golf. No, però... No sé si m'explico. El que no entenc és això que dius que si no tens en compte et fotrà. No. Si no tens en compte ho faràs. No xoques amb ella, no? Home, però és dir, si no tens en compte l'uses. M'explico, no? És dir, si no l'uses pel que és. Si l'uses sense fer la compte aquesta essència seva. Exacte. Per algun temps l'utilitzes. Sí. Bueno. Això es veu molt a les classes, els nanos que comencen a posar els polígrafs i al final els prinyen tots, perquè no tenien en compte que era un polígraf. Sí, bueno, i els nanos que es cremen, els nanos que cauen d'un balcó i totes les coses, mira. Tot aquest és el món de l'ètica, també. No és estar-los. Bueno,
I aleshores, fixa't que aquí, quan dic el que és, hi ha dos aspectes, el que podia dir l'Aristòtil, la causa material de lo que és, i la causa formal. Aquí seria el formal. Formal és la idea. Això que deia ara ell, un bolígraf, que no l'uses com a bolígraf, et taques tot. Però, vull dir, la noció de bolígraf és una idea. Però formal no és l'estructura del bolígraf? Bueno, però aquesta forma és una idea. La forma és una cosa abstracta. És un accident. Li treus, no, a més d'accident és abstracte. És una cosa abstracta, és una estructura abstracta, que és una definició o el que sigui. I aleshores, si li extreus, tu, per exemple, aquí, si li extreus la tinta real, per molt malament que la tractis no et tacaràs mai. O sigui que necessita la matèria, no la forma. Has de tenir en compte, a més de la forma, que té que saber que és un bolígraf, que té el que té. Tant si ho saps com si no ho saps. Si no té una bola que roda, no seria la forma, no seria, si no té tinta, que és matèria, tampoc escriu. Sí, exacte, i mil coses més. Si no té alumini, doncs el xafaries i etcètera, mil coses més. No sé si m'explico. És a dir que una cosa és l'ensopec de la realitat bruta. Allò que sempre explico jo d'un cego, no?, que va així, i esclar, una morrada perquè la porta estava posada així. Recte, clar. M'entens o no? I ell no sap res, ell no té cap idea. El millor tint, ell es pensa que la idea és que es trobarà una paret. És la idea que ell té al cap. Però resulta que allò està així, i està així tan si ligada al senyor com si no. I la porta no és que falti el respecte als drets humans del cec. Vaja, suposo, era el minusvàlid, és un acte de racisme de la porta contra el cec. No sé si m'explico. És que és el que és. I és el que és materialment, a més, concretament. És pràctica. I llavors això a nivells físics s'entén molt bé, però jo ara m'agrada molt també plantejar-ho a nivells morals, o a nivells col·lectius, o a nivells individuals, o que sigui, però a nivells humans socials, que per mi és la profecia. És a dir, la profecia és allò que ens avisa, si és una profecia religiosa, seria de la mort, i si és una profecia còsmica, diguem-ne, és la realitat. És allò que ens avisa, que està allà, i que ens... Bueno, ens avisa o no ens avisa, ni ens avisa. Senzillament ens trobem, ens dona nassos. Ens dona nassos. Llavors jo li dic en el Kant, el fonament experimental, que hauríem de dir imperimental, de la metafísica és la profecia. És a dir, no es pot dir que ànima existeix o no existeix, que Déu existeix o no existeix, així per les bones. Carai. No t'has trobat moltes persones que tenen una vida meravellosa, que tenen estats superiors de consciència, que entren en èxtasi, que tal i qual. Això t'està avisant de que hi ha una cosa. És a dir, per exemple, no has trobat un Gandhi que t'ha tocat el cor perquè has sapigut sense disparar una arma aconseguir tot això. Això és un avís ètic, a nivell social, que està allà posat, al mig. No ens horroritza matar infants o que sigui, això és un avís ètic. No sé si m'explico, això és una profecia per mi. Profemi, en grec, vol dir coses importants. És a dir, Els fets. Què? Fets, significa que eren fets. No, femi és el mateix que infants, que vol dir no parlador, infants, profemi, infants, és el mateix, és aquesta F, vol dir parlar. És a dir, el que passa és que profemi vol dir parlar coses importants. El que passa que en l'ús pràctic de la paraula, que a més en hebreu no es deia profeta, sinó que es deia naví, que no té res a veure, doncs la profecia que l'han treballat molt els jueus, la profecia parlaven indistintament de paraula profètica i d'acció profètica. I aquí seria l'acció profètica, més que la paraula profètica, perquè seria més abstracte la paraula profètica, m'enteneu? És més, usant els símbols. El signe de segon grau, diguem-ne, recordeu, no? Doncs l'acció profètica. Vosaltres a casa vostra no us ha passat de vegades que el vostre pare o la vostra mare s'han cansat de dir-vos que una cosa no es pot fer, el que sigui, i llavors callen ja i et reprimeixen amb la cara que posen, o amb els seus actes. Diuen, nano, has pres massa fruita, doncs ell no pren postres, i no diu res, però no pren postres. Però això és ètic, i és ètic concret. T'està avisant, i allò ho entén tot mig o no? Que vulgui entendre-ho, esclar. No sé si m'explico, que les coses, diguem-ne, metafísiques, doncs
també tenen experimentació. El que passa que a aquests nens no els interessa. És una altra història. És a dir, no hi ha cap civilització que hagi matat tants profetes com Occident. Els ha matat tant que ja ni s'anomenen. Ja hi com se'n digui de profeta, perquè és ridícul, aquest home és ridícul i passarà de rosca. I no es pot ni dir això que ara jo introdueixo aquí, no es pot dir a la universitat. Això gràcies, tinc la sort d'aquí de tenir una sèrie de sectes, de sectaris. Que la manera de matar els profetes és ridiculitzar la persona. Bueno, abans els mataven tallants i el coll. Però ara els ridiculitzen, els redueixen al silenci, els tanquen els mitjans de comunicació social, els ridiculitzen els mitjans de comunicació social, sí. En diuen també un testimonial, perquè testimoni és el mateix que profeta. Testimoni vol dir testimoni de la transcendència, del noumen. D'allò que no es veu per accidents, no són els accidents el que importa. El que importa és una altra cosa que al darrere. I màrtir també va per aquí? Màrtir és en grec, és la paraula testimoni llatí, en grec es diu màrtir. I la gent entén per màrtir un senyor que l'han matat, però no necessàriament un màrtir és un que testimonia. Màrtir és un cremat curts? Sí. Els Bonfa serien... És clar, és un cas que avisa fortament d'una cosa de fons. Feia molts anys que no passava. A on? Què ha passat? Sí, a on has tingut això? Dos curs, a Roma. O a Turquia, no sé, perquè salvinen aquest senyor que han agafat els italians. Els italians han agafat el jefe dels kurds. I a Turquia els reclamen que l'extradeixin i el volen matar perquè diuen que és un terrorista i tal. I tots els kurds d'Itàlia s'han posat a favor del tio aquest i dos s'han cremat. I va sortir per la tele com es cremaven, Vas a veure com es cremaven. O sigui, això és un acte profètic. Això passava des del Vietnam. El que passa que llavors necessita un discerniment especial, perquè, per exemple, pot ser fanatisme o pot ser autèntica profecia, però és una profecia de més de conveniència, és a dir, tota l'ètica pot venir de diverses bandes, ja hem vist, no? I llavors s'ha de discernir de quan ve d'una banda, com ve d'una altra. Evidentment és un signe. Sí. Perquè pot ser... Des del punt de vista, per exemple, ara igual canvio i la pifio, no? Però per exemple, un malalt, o el que podríem dir un malalt psicològic, que fa un intent de suïcidi o fa un arranc de no sé què, també seria, en el seu camp, seria un avís del que està vivint aquella persona. Sí, que no s'hauria d'interpretar com a signe, no seria el mateix signe que si ho fes un sant. Seria un altre avís, però és un avís. De fet, seria que està donant, de la seva manera, està donant testimoni del que està succeint i que igual, i és una miqueta, diguem, això que deies, i si la gent no ho capta, després passa el que passa. Seria això. I fixeu-vos que quan parlem de metapsíquica sempre diem que s'ha de saber entendre el que es diu. Que el que es diu no s'ha d'entendre al peu de la lletra, sinó que diria al peu de l'esperit. Doncs aquí podríem dir que s'ha d'entendre les coses al peu de la idea, no al peu de la lletra tampoc. Enteneu què vull dir? És dir, al peu de la intenció, del valor que vol representar allò, no de la matèria. Que sé jo, si es crema una persona viva, no pensem a la guanyada pell. És dir, és una altra història el que està en joc aquí, un valor profund, un valor noumènic. I això és el que s'ha de descobrir. Canviant de nivell, allò que de vegades dius tu de saber-se escoltar el propi organisme, també a nivell celular hi haurien profecies d'aquest tipus. Exacte, contínuament estan avisant de coses profundes i tant. Tot avisa, exacte. La malaltia de tal, no? La feridura, per exemple. La feridura és una malaltia, no? La malaltia avisa, un formigó d'aquí, el que sigui avisa, i mil coses. Què passa? Que tot això s'acosta cap a signe ja, perquè estem acostant-nos a fenomen ja. Enteneu? Hi ha valors més fondos i valors menys fondos. Hi ha més tècnics, per exemple, de la llista de malalties i tal. Però, per exemple, en temps de Jesucrist i quasi tots els pobles primitius relacionen la malaltia amb la malícia. És a dir, que diuen que les persones són malaltes perquè són dolents. O ells, els seus pares, els seus parents, o la seva societat, o el que sigui. I són un avís d'una cosa més profunda i ens acostem, diguem, en l'ètica, cap aquí, diguem-ne, cap al noumen. Enteneu? És a dir, la malaltia és més aviat cap aquí, perquè és més fenomènica. En canvi, el mal és més cap aquí.
és més noumènic, més profund, és més d'esperit, s'acosta cap a l'esperit. M'explico o no? Vull dir, és dir, tot això és aprendre's a moure's, però fixeu-vos una miqueta que hem fet... He fet una definició abans que no me l'he apuntat, una definició de què era... De què era profecia? No. Parlar de coses importants. Què et sortirà? Tu demana a l'inconscient que t'avisi, ja t'avisarà. Lluís, perdó, ara has definit bastant bé l'ètica des d'un punt de vista de la pràctica, allò Sí. que és, no? Sí. Tu topes a davant. Llavors, la mort no és el terme essencial que toca avui, però ens pots definir una mica més l'aspecte, l'ètica, la mort ètic, o sigui, aquesta mort a qualsevol cosa per la seva essència, per la seva finalitat, Sí, perfilar una mica aquest punt. Sí, aquest punt és bastant fàcil, ja l'he dit una mica, Sí, però sí. el tornaré a dir una altra miqueta només, perquè també hem de parlar d'això, que aquí hi ha moltes coses, oi? Només hem parlat del triangle del mig. Doncs fixeu-vos que l'amor està en la línia del nomen. I així com el fenomen és la guerra, l'analítica, recordeu que tenim analítica i sintètica, oi? És el detall, és una cosa, és un accident, un altre accident, un altre accident, el temps, l'espai, el pes, el tal, el qual, el color, la forma, tot això és fenomènic. El nomen, la seva gran preocupació és la síntesi. Aleshores, què és amor? Amor és el nomen pràctic. I què vol dir això? Vol dir la síntesi concreta de totes les coses. Llavors, quan tu fas una cosa per amor, fas una cosa tenint en compte tot. I si tu no tens en compte tot, no ets amorós. Aleshores, l'ètica amorosa és tenir en compte tot objectivament. I l'ètica mística, l'amor místic, és tenir en compte tot subjectivament. És a dir, per exemple, un mínim de respecte a les coses, perquè com que tu no ho saps tot, tu no saps el fet de que ara agafis això i el tiris cap enrere, no saps què pot passar, perquè saps algunes coses però no les saps totes. És com a mínim respecte i tingues un dubte de quan fas una cosa, i procura quan facis una cosa tenir en compte les demés, i això és amor, és l'ètica amorosa. És a dir, l'ètica amorosa seria abans de fer qualsevol cosa tenir en compte tot, si pogués ser. Quan més en el moment més tot tens en compte. Una síntesi. Sí, és dir, ser fraternal també, diguem-ne així, no? Tenir allò que feia Sant Francesc d'Assís, no? La germaneta aigua, les germanets ocells, no solament les persones germanes, que es deien germans entre ells, oi? Els fraticelli, els germanets aquells de Sant Francesc, no? Es deien germans entre ells, sinó que també Sant Francesc deia germanes totes les coses, Aquí l'amor aquest, l'amor, podíem dir allò del Schiller, del cant de la joia, tots els homes s'agermanen, totes les coses s'agermanen. En l'amor tot s'agermana. Aleshores, cada cosa que tractem, la tractem èticament en tant en quant la sotmetem al veredicte de totes les altres coses. És el usat del món de la bolsa avui, no? Que no tenen en compte res més que... És a dir, l'egoista, el que no és amorós, va a la seva. I l'amorós ho té en compte tot. No sé si t'he contestat amb això. És a dir, no és ben bé el mateix que la pràctica. Entens? Perquè la pràctica és ella que es posa en el que sigui, no? En el concret. En canvi, en l'amor és que hi ha un element, hi ha una mica més teòric en el sentit que busca la relació amb les altres coses. Entens? És a dir, respecte, quan facis una cosa, respecte del tot. És més globalista. Sí, el més globalista de tot és la línia noumènica, esclar. D'acord? Bueno, no sé si ha quedat clar tampoc la pujada fins dalt de tot. L'ètica es va transformant en metafísica a mesura que va pujant. Que la metafísica, tal com la poso jo aquí, perquè normalment s'entén per metafísica el que jo en dic ideica. Però tal com la poso aquí és el punt mig entre l'ideica i l'ètica, i per tant seria l'eticologia, diguem-ne, perquè està en mig camí. El que passa que l'eticologia és una relació, la metafísica està en mig camí. És a dir, són les coses, oi?, que van marxant poquet a poquet del concret.
Llavors cada vegada les veus més clares, les entens més, etc. En canvi aquí te les trobes. Però també les redueixes. Exacte, les redueixes. Perden dimensions, esclar, perden riquesa. Deixem això i ja anem a l'altre, que no ens queda massa temps, només ens queden 20 minuts. De moment fem només el pas de les 3 triangles, l'Apiron, ètica, ecologia. Bé, aquí la paraula ecologia s'usa en un sentit amplíssim també. Ecologia en un sentit amplíssim. Per de prompte, tal com està, doncs estaria a nivell cel·lular, metazoic i tal, però abarca fins l'humà, fins lo social i tot això, però també abarca lo físic, no? I entenem per ecologia aquí, doncs, a veure, per què li diem ecologia? No s'hauria de dir ecologia, s'hauria de dir èquica, perquè l'elogia li ve de dalt. Per això ja no he gosat canviar-ho. Com ho has dit? S'hauria de dir que? Èquica. Èquica. Sí, però que diria una miqueta equico. Ecoica. D'eco, que ve de casa. Ve d'oiquia. Oiquia, la casa. Oiquica. Bueno, que quico. Sí, és cert, és cert. Què vol dir, Què? Al final el sufixe. No, és que ho poso perquè tot m'ho diu, però no perquè m'agradi que hi sigui. M'entens o no? Fas una concessió. Faig una concessió, exacte. En espera que algú altre trobi la paraula ideal. Què passa? Que aquestes paraules totes estan relacionades amb altres. I aquí hi ha una tètrada, un 4 aquí posades a sota d'aquest, de la bola d'aquí, de la bola aquella d'allà. Hi ha les 4 blaves, aquestes 4 blaves, aquesta darrere i aquesta darrere, que aquesta d'aquí és l'ecologia, aquesta de davant és l'economia, aquella de darrere és l'ecumene i aquesta és la comunitat, que s'hauria de dir l'equia. Però com que no hem pogut en dir la comunitat, però vaja, són 4 que tenen una relació entre les 4 i esclar, mira, ho sento, però em diuen ecologia, perquè ecumene també viene d'oiquia també. Bueno, doncs, en realitat, quan ara parlàvem d'ètica, parlàvem bastant de l'ètica ecològica. És a dir, parlàvem de l'ètica de que tot quadra, de que tot es respecta amb tot, de que cada cosa està en el seu lloc i la seva i moure una cosa és tenir en compte les altres, etc. Com si estigués tot ben muntadet. Aleshores, apeiron és tot el contrari. Apeiron vol dir sense límits, sense normes, sense... Apeiron, peres vol dir límit, vol dir llei, vol dir frontera, i apeiron vol dir no frontera, com era Anaximandre, que la defensava. Anaximandre defensava que la base de tot l'univers era l'apeiron. Sí, la base de tot. De fet, igual com hem dit que l'amor era el noument pràctic, doncs aquí podríem dir que l'univers objectiu pràctic és apeiron quan és plàsmic. És dir, que és tot l'univers plàsmic. És el plasma que mira cap a ètica, és dir, cap a l'objecte, cap a l'objecte noumènic. El fet de ser noumènic el fa profund. El fet de ser objectiu, el plasma aquest, doncs el distingeix d'altres coses que es troben a la caixa i altres coses que ens trobarem que són subjectives. És dir, què li dius objectiu a la teva? Perquè estem tota l'estona entre noumen i objecte, veus? Noumen i objecte. Estem mirant cap a noumen i cap a objecte. És a dir, veus allà? És a dir, aquesta mitja bola d'aquí i aquesta mitja bola d'aquí, totes aquestes dues mitges boles, que són una bola, són objectives, està un objecte al mig. En canvi, totes aquesta mitja bola i aquesta mitja bola són subjectives, perquè tenen el subjecte al mig, que és aquí, que és aquell d'aquí. L'apeiron està darrere, aquí darrere.
Sí, no. És aquesta. Sí, aquesta d'aquí. Aquesta d'aquí. Està darrere perquè és noumènica I i està a baix perquè és pràctica i està cap aquí perquè és objectiva. Per tant, és el plasma objectiu pràctic i noumènic. L'hem definida per les 4 verdes. Bueno. Aleshores, fixeu-vos que a davant, no sé si us recordeu, que ja la vam fer, hi havia acció. Aquí davant hi ha acció. I l'acció dèiem que era la pasta quàntica, recordeu? La pasta quàntica. Sí, que no sé qui per aquí deia, quan sento pasta quàntica no sé què pensar. Algú va dir, no sé qui va ser que va dir. Algú de vosaltres, no sé qui va ser. Doncs vull dir que és la base física, és el quàntum d'acció de Planck, això és l'acció. Però l'acció és fenomènica i això és noumènic. Per tant, l'acció és els accidents i per tant la ciència física, perquè la ciència és d'accidents. Però la substància, la substància d'aquests accidents, la pasta quàntica, quan diem pasta quàntica pensem en una substància, en un ser. Doncs això és l'àpiron. És la pasta quàntica. I les manifestacions són els quàntums d'acció, que és l'acció. O sigui, l'àpiron seria l'essència de la pasta quàntica, no? Sí, que és el que en diem pasta quàntica. Perquè... I en canvi allò són quàntums. Quàntums, clar. L'acció són quàntums d'acció, que són accidents, ja estan en el fenomen, Sí. però venen de l'altra banda, I que això és és la pasta quàntica. això mateix. I entremig de l'àpiron i de l'acció hi ha prodigis, si jo no m'equivoco. Sí. Que sí? Sí. És a dir, aquesta d'aquí vermella, què és vermella, sí. Aquesta vermella d'aquí és prodigi, aquesta. Aquí està prodigi, la veieu? Aquest prodigi és el prodigi de la física quàntica. No sé si sabeu que cada emanació, diguem-ne, de la pasta quàntica, doncs la primera emanació és un quàntum, però de seguida es transforma en un electró i un protó, i un negatró, un positiu i un negatró, o un protó i un antiprotó, és a dir, amb dues partícules contradictòries, que apareixen i desapareixen, que apareixen i al cap de poc es tornen a desaparèixer, i apareixen i desapareixen contínuament d'una manera totalment imprevisible. És a dir, que no hi ha cap llei que les reguli. I que a més està passant per aquí, això, Això està passant per aquí. Per aquí, per tot arreu. És flexió. Què? Flexió. Sí, que és un prodigi, és a dir, la sortida des de la pasta cap al fenomen sempre és sorprenent. És a dir, és imprevisible. I aquesta imprevisibilitat, aquesta, a veure, com diríem aquí, prodigi, aquest prodigi, esclar, la paraula imprevisible, que ja no se la trobarem per ahí, la possibilitat, no sé com només hi ha, aquí hi ha probabilitats i coses atzars i coses d'aquestes, oi? Això seria els controls, diguem-ne. Però la realitat és que és un prodigi. És un prodigi perquè... És com si tinguessin voluntat i diguessin, ara surto jo, Però fixa't, exacte. Fessin el que volia, Això, cap donador. és per llibertat pura. I llavors això és la negació de l'ètica clàssica, que són lleis. I per tant, el fonament de la llei, que és l'ecologia, Ve de la... del prodigi. La llei. Fixeu-vos que enfront de prodigi hi ha obligació. Ho veieu? Posa prodigi, signe, obligació. Ho veieu o no? Sí. És a dir, que el signe, que és l'aparició a nivell fenomènic de lo substancial, el que emergeix, doncs el fonament plàsmic és prodigiós. I la concreció mundana és obligació. Llavors hi ha un procés des del prodigi, del signe, que va des del prodigi fins a l'obligació. No us ha passat a vosaltres a nivell mental, a mi m'ha passat molt a nivell mental, que tenia una il·luminació, una idea, la bombeta que era del TV, o no? Al principi és una cosa que i llavors allò ho aprofites perquè és bo, perquè t'ha interessat, i a poc ho domines, i després ja ho repeteixes, i al final ja és una obligació. Totes les novetats, diguem-ne, comencen per novetat i acaben per obligació. És a dir, es van estabilitzant, com si diguéssim, es van situant en el món.
i construint el món. És a dir, cada novetat serà el que vulgui, però una vegada s'exercit la novetat, és a dir, s'ha creat la novetat, allò com que és una cosa determinada, doncs ve obligada per la manera de ser a situar-se en alguns llocs i no en uns altres. I a més les altres coses venen obligades a tenir-la en compte com és i d'una altra manera. I això és l'obligació, que es va fent Llavors el signe és ambigu. És a dir, el signe, que a més la paraula ja vol dir, el signe dels temps. Sí, alto, que hi ha una novetat que la tindrem de tenir en compte. Mirat així, la cosa. Enteneu? I que, a més, aquesta novetat de seguida que la comencen a estudiar els estudiosos es va convertir en obligació. Els immigrants, al final, s'han d'acollir, han d'anar a la seguretat social, a l'escola, i apareixen en una barca per allà per l'estret, no? Sí. És curiós que aquest procés que dius tu, fins i tot més curt en el temps i més ràpid, es produeix, o almenys a mi se m'ha produït, quan una cosa que t'ha fet aquest procés la deixes al cap d'un temps i al cap d'un temps la tornes a recuperar i al principi torna a ser un petit prodigi menys, potser que la primera vegada, i aquest traspàs ràpidament a l'obligació el fas més ràpid, però exactament el procés es torna a tenir. I passa en milions de coses, passa, no sé si us ha passat a vosaltres, al dematí a vegades em desperto amb una cançó a la boca, no sé si us ha passat mai, i t'agrada i la vas cantant mentre no saps el que és. Aquesta cançó què és? Però resulta que és un anunci o... Maquíssima, un tros de la cinquena simonia. Però llavors ja la mundanitzes i la situes, la classifiques i se t'ha mort. O una papallona, quan la claves, ja està mort. Etcètera. Però és interessant el moviment doble, d'anada i tornada, perquè només és explicat aquest d'anada, de prodigi que obligació, però desobligar la cosa fins que es torna prodigi. Que això és la gent que té carisma. La gent que té carisma és el que fa de l'obligació virtut, per dir d'alguna manera. És a dir, que converteix coses que són obligades a coses meravelloses, en un joc preciós. Això els pares ho fan molt amb els nens. Nen, menja la sopa. Una cullereta per la mare. Està convertint una obligació en un prodigi. D'amor, o el que sigui. Veieu també aquesta operació inversa. Jo ho sento, potser és una immodèstia, però jo tinc una certa habilitat en convertir coses corrents en coses prodigioses. Sí, tinc una certa habilitat i la gent em segueix una mica i m'ajuda perquè faig unes cosetes, una espècie de jocs d'això. És miracle, Sí, és el prodigi, és miracle, la paraula. Miracle vol dir miràculum, vol dir admirable, una cosa digna de ser mirada. Doncs bueno. Llavors també anant cap enrere, ja per entrar en l'Apeiron, que és el raro, mirant aquest trio, confinament, Apeiron, prodigi, que també és molt interessant aquest. La paraula confinament és una paraula importantíssima però totalment despreciada a Occident. Jo la vaig treure de la física quàntica. No sé si vosaltres ho sabeu, que els quarks no s'han trobat mai. Els quarks són unes partícules postulades que es creuen que existeixen, que estan dintre dels protons i dels neutrons i dels barions, que són els pesats, i dels mesons, i dels hadrons, que se'n diu. És a dir, els hadrons estan compostos de quarks. Però s'ha intentat rebentar un hadró per veure si hi havia quarks dintre i no hi ha hagut manera. I al final, doncs diu, però hi ha quarks o no hi ha quarks. Doncs avui dia pràcticament tots els físics accepten els quarks, que a més és una paraula rara que se l'han posada estrateta d'una poesia del tio aquell, del Joyce, o d'una novel·la del Joyce. Has llegit coses dels quarks tu? Aquí tenim tot un llibre de quarks només, un llibre només dedicat a quarks, aquí a la ciència. Doncs, i llavors diuen... Quark, què vol dir? Tu saps què vol dir en anglès? És que és una paraula que es troba al Joyce per dir una cosa estranya, una cosa... Sí, exactament no me'n recordo. Jo tampoc, si vols t'ho buscaré, però vull dir, és d'una part d'això i a més els quarks tenen noms raros. És a dir, els hi han posat, per tant, tenen colors, hi ha quarks verds, i colors no vol dir que siguin d'aquest color, vol dir que són diferents, el que és verd no és vermell, el que és vermell no és groc, però no vol dir que sigui ni groc, ni vermell, ni verd. Llavors hi ha uns que es diuen estranys, estranyesa, uns altres que es diuen up, a sobre, uns altres diuen down, a sota,
un altre, tenen tants de noms així que els han posat com han volgut, perquè descriuen coses que no s'assemblen res a les coses corrents, són prodigiosos, estan en territori prodigiós. Però aleshores el que diuen és que tenen la qualitat de que estan confinats. Confinats vol dir que no es poden treure, que estan dintre d'una cosa tancats, presoners, diguem-ne, confinats. De fet, avui dia hi ha una teoria més ampla que ho explica tot això i que diu que si tinguessin prou energia per bombardejar-ho sortirien. És a dir, i que també hi ha altres que es confinen més amb una menys energia, diguem-ne, no? Per exemple, en els nuclis dels àtoms hi ha protons i neutrons confinats, que es desconfinen per l'energia atòmica i la desintegració atòmica és la sortida d'aquest confinament, no? I podem dir que nosaltres estem confinats aquí ara, i que quan sortirem ens desconfinarem, no? És a dir, que el confinament i el desconfinament és relatiu. El que passa que el que diuen que és el misteriós i per això estem en Apiron i estem en aquesta zona que jo sempre parlo de la física quàntica i tot això, la diferència de la nostra confinament, el confinament dels quarks dintre d'això, dintre dels hadrons, és que els quarks no hi són dintre dels hadrons, seran quan surtin. Però dintre hi ha una espècie de pasta quàntica, un Apiron, oi? Que quan surt es agafa forma de partícula. I se suposa, perquè a més no s'han pogut obrir mai tampoc. Sí, però és que no s'ha pogut... Sí, però com que ja ha passat amb coses anteriors, a més fan uns trucos per saber que dintre doncs, hi ha la possibilitat. Això és una cosa important, perquè això m'explicarà l'Orgó. És que l'Orgó costa molt d'explicar. A veure, per aquesta via potser entendrem el que és un Orgó. És dir, després de 50 anys, de 50 anys d'haver llegit el paraula Orgó, entendre-la... No, però és Orgó aquí, el pobre Reis, pregunta-li amb ell el que deia Orgó. És un altre Orgó? No, el que ell deia no ho sé, però jo l'he agafat perquè em sembla que ell volia dir això, però no ho sé segur, si ho deia, això és el que dic jo. El que aquí val, la paraula val per això. És a dir, quan no sabíem que hi havia ADNs i coses d'aquestes, ens pensàvem, hi havia una gent que es pensava que una llavor d'avet tenia un avet petitet, i que després creixia. I llavors, en aquells temps que no hi havia microscopis, obrien i no hi havia cap avet. I ara no hi ha cap avet, cap avet així, amb la figura d'avet. Ara se sap que hi ha una altra cosa que no és avet. Però mirem-la d'una manera metafísica, no d'una manera física, no d'una manera científica, sinó metafísicament, que realment allò no és un avet, però que sí que és un avet. És dir, és un avet virtual, però és clar, la paraula ja l'hem dita, perquè què vol dir virtual? Doncs bé, l'Orgó és aquesta espècie de virtualitat. És a dir, és com un llavors de totes les coses, que no són les coses, sinó que són Apiron. És una cosa indefinida, almenys a termino ad quem, és a dir, és indefinida respecte del que serà. No és el que serà. És confús des del punt de vista del que serà. Però és una confusió fecunda, que aquest és importantíssim, aquest tema. És una confusió que quan evolucioni darà allà i no darà una altra cosa, i per tant no és una confusió. És el no-res creatiu. Una cosa així, una espècie de cosa així, És a dir, va per aquí. Aleshores, quan tu m'has preguntat dels quarks, com saben que hi ha quarks si no s'ha pogut veure mai, doncs et diria això. És a dir, aquesta mena de coses iguals també passa amb els protons, amb els nuclis, per exemple. En els nuclis avui dia es diu que no hi ha protó, neutró i a dintre, protons i neutrons, sinó que quan rebenten es formen els protons i els neutrons, però el que hi ha dintre és pasta quàntica. Sí, ja ho diuen, això. Ho diuen. I la raó, és a dir, el fonament és per com reacciona davant de coses externes, que si hi haguessin tres coses hi hauria una inèrcia, no sé què passaria, i reaccionaria així, no reacciona així, etc. Però en canvi quan rebenta es veu que sí que surten. Per tant suposa que en els quarks passa el mateix perquè és el mateix fenomen amb una escala més baixa de mesura i més alta d'energia. Podria dir que definir pasta quàntica com allò que quan deixi de ser-ho serà una altra cosa. Serà el món. És clar, el plasma és una pasteta que quan deixa de ser-ho és món. És món en potència, no? Què? És món en potència. Sí, és un món en potència, sí, una espècie en potència, sí. Però real,
concret. Llavors, aquesta noció de confinament és interessantíssima perquè podríem dir també que encara que físicament aquí som nosaltres, quan sortim cadascú serà pel seu compte, si en comptes de parlar només d'aquesta situació concreta, que és una situació de tipus fenomènic, parlessin noumènicament, podríem dir que els que estem aquí som afins de la Fundació, som una sèrie de coses, oi, que és més que no pas el que som cada un de nosaltres, és a dir, hi ha una sèrie de coses, oi? I que aquí a més es veuen aquestes coses perquè estem en el lloc, no? I en canvi quan estàs fora es perd això i només es veuen els individus. L'individu és com una espècie de resultat final d'una cosa molt més rica que hi ha confinada, d'acord? I que realment tampoc tornem a ser nosaltres fins que no sortim d'una miqueta. Exacte. Seríem orgònics. Exacte. En tant en quant funcionem així, en tant en quant tot això sigui veritat aquí, som orgànics, arribem fins aquí baix. Aleshores, jo aquí també, jo tinc dues germanes monges de clausura, i la clausura és una cosa que es va fer al principi per raons pràctiques, perquè eren dones verges i llavors els homes les atacaven, i llavors els papes i els bisbes van obligar a posar reixes per tot arreu perquè no les ataquessin, perquè els tenorios es ficaven per tot arreu. Però místicament i per moltes altres raons també són contemplatives. Al ser contemplatives no són actives i per tant no viuen cap al món, sinó que viuen cap a una altra banda, cap al noumen, cap al plasma, el que sigui, no? I aleshores les tenien una clausura que la tenien interioritzada molt i que la tenien viscuda molt i justificada molt i tal. I llavors, quan va venir el Vaticà II, que va canviar moltes coses, també va canviar això, van dir que això era antiquat, que era de la mitja, hi van suprimir les reixes i tal, encara n'hi ha una mica de clausura, però molt més disminuïda i tal. Llavors jo els predico amb ella la clausura, els dic que no sabeu el que heu perdut amb la clausura. La clausura és importantíssima. És el confinament. Esclar, és el confinament. Llavors els començo a explicar tot el sentit profund del confinament, no? Que això que tu estaves dient, que és que hi ha unes coses que quan surts es trenquen, i llavors queda l'individu suelto pelat. Però quan estàs aquí és molt més que un individu, és una alma, això és un conjunt, és una pasta quàntica, no? Elles ho diuen així. Què? Ho diuen així. Elles ho vivien així una mica, però no se n'adonaven prou, i llavors quan va venir el Vaticà aquest i els va treure, s'han perdut moltes coses. És curiós que la gent es pensa que cada revolució es guanya, per tant no saben que també es perd. És a dir, cada revolució es guanyen coses i es perden altres. Sí, com hi ha una representació teatral, perquè seria un exemple, no? Es crea una màgia. Llavors, els individus, cadascú explicarà la comèdia o el drama que han vist a la seva manera. Però en aquells moments s'ha produït una mena de màgia que tothom està com pres en aquells moments. Això és repetible. Exacte. Doncs aquesta màgia, en termes antics grecs, se'n deia leiton ergon, que vol dir litúrgia. És a dir, la litúrgia és la màgia col·lectiva, aquesta espècie de cosa, I leiton ergon, l'ergon aquest és l'orgon aquest. Tot lliga, que sí? Tot lliga. Bueno, doncs, no sé. O sigui que litúrgia porta orgull. Litúrgia com ho has definit? La màgia col·lectiva. Sí, més que la paraula màgia també jo la discuteixo perquè això gràcies a l'Agustí. Què? El posem a darrere, no? Saviesa. Sí, però és que a més l'Agustí a màgia li diu l'abstracte. I aquí estem parlant de coses més aviat, estan mistes, que el confinament és mixta, el volgó és mixta i el bosó és mixta. Però vaja, la gent es pensa que màgia són els sortilegis i això és concret, i hi ha un lío aquí de paraules, no? Però vaja, pots dir-li màgia, segons com entenguis tu. Encant, encís, èxtasi. Èxtasi col·lectiu, etc. Sí. Ara fixeu-vos que com que això no és de la col·lectivitat, que és de l'altra punta, la col·lectivitat entra en èxtasi col·lectiu si posa arrels fins aquí baix. Que de fet és d'on venim. Tots ho hauríem de tenir sempre, això, vivent. Però dintre d'un mateix, per exemple, els eremites. Els eremites eren gent que eren solitaris, no? Però el solitari no era solitari, era un senyor que entrava en orgull intern. És a dir, totes les parts seves, doncs, i tots hauríem de ser-ho, això. Això
els eslaus, els ortodoxes russos, en diuen la pustínia, que la pustínia és l'ermita interior que tots portem dintre, que tots hauríem de tenir una espècie de santuari intern en què estiguéssim fusionats, estiguéssim en estat de llavor, que seria, doncs... Llavors, quan un està així i surt cap a fora és un prodigi. A més, es pot manifestar de qualsevol forma, pot fer qualsevol cosa. Exacte. No té límits, pot ser artista, pot ser... Vull dir, no és que pugui ser qualsevol cosa, sinó que no podem predir el que serà, que no és ben bé el mateix. Perquè saps què passa? Que poder fer qualsevol cosa vol dir que no ets una llavor, sinó que ets tot. I no ets tot, ets una llavor, és una llavor de coses. El que passa que no saps quan sortiran i com sortiran i tal, no sé, m'explico o no? És a dir, això també fa que, per exemple, el Prigogine diu que l'evolució, com deia que explicava el Darwin, i que hi ha un fallo del Darwin, és que a posteriori tu saps que la llavor de vet serà una vet, entens? Però si tu tens aquí, què sé jo, els rèptils, no saps si vindran mamífers. És a dir, el que sortirà no ho sabem. Però quan ha sortit diem, això és la llavor d'això. No sé si m'explico. És a dir que On està el fallo? el fallo del Darwin és que es pensava que era científic tot. I Podria predir el que sortiria. Exacte. I el Prigogine diu que totes les espècies són imprevisibles. El que passa que quan han sortit d'una altra espècie per evolució, es pot estudiar, però és que a més va per el que se'n diu ara biologia quàntica. Jo de jove ja tenia un llibret de biologia quàntica molt bo, per cert l'he perdut, no se n'ha anat a parar, del Pasqual Jofran, que és un premi Nobel de Física, i diu que el passar d'una espècie a una altra depèn de radiacions còsmiques que fan mutacions, i les mutacions són totalment imprevisibles. És a dir, passa una radiació i no fa res, i passa una altra radiació i fa quan vol, i surt la mutació aquella el que vol, i no saps què passarà. I per tant no pots predir, és a dir, la ciència és la capacitat de predictibilitat que deia el Nicolescu en la meva tesi doctoral, recordeu? La capacitat de predicció, doncs no hi ha ciència en aquest aspecte. Suposo visibles però no previsibles. Sí, exacte. Llavors ja són les 9:05, ja passen 5 minuts a l'hora. Només dir aquí per tancar, perquè les altres, el pròxim dia, esclar, és una pena, perquè l'organisme, tot això seria bo estudiar-ho tot. Deixem-ho pel dia que ve, no? Sí, voleu deixar pel dia que ve, preferiu? Vols acabar el tema... Si volia deixar-lo ja passar el dia que ve el següent. Però llavors aquí queda molta cosa. Doncs deixem-ho. Un triangle d'aquests en una sessió no s'acaba. No, el que passa és que estem de repàs, entens? Perquè tot això... Ara ja no estem de repàs, ara. Encara sí. És mística. Sí. Sí. El que passa és que abans ho feies tot a través de la línia que jo en deia semàntica. Passar de postmodern, estàs passant de pràctica a teoria, estàs passant de volumen a fenomen, o sigui, estàs fent línies que es van travessant. Llavors això... més petits. O sigui, el que fas és polaritzar de diferent manera cada cosa. Sí. Llavors la ment ha de començar a polaritzar-se per altres... I això m'ho estàs criticant o no? No. Ho dic, però em refereixo que potser això requereix una mica més de temps, perquè és com allò de dir, és un llenguatge massa ràpid per poder capir-lo. Obliga una gimnàstica mental. Una gimnàstica mental molt gran, sí. I a reescoltar les gravacions. I a reescoltar-les. Mental i a reescoltar les gravacions. Com relacionar tot això amb l'ètica? Exacte. És a dir, Ara hi ha molts rodons i els no sé què. com que havíem definit l'ètica molt com una espècie de constant que es posa enmig del camí, doncs ara dic tot el contrari. Dic que al mig del camí hi ha una variable. En el fons de les constàncies hi ha variables. És a dir, hi ha imprevisibilitat. És a dir, la font de l'ètica és la no ètica, per exemple. Entenem per ètica el que té la gent. Hi ha una font no ètica de l'ètica. Bueno, això és que ara tinc por que ens allargarem. És a dir, vist així, d'aquí cap aquí, els primers cristians van passar. Això tu ja ho saps, que vam fer un curset, que sí? Vam fer un curset de biologia.
es van passar de la casuística i del moralisme dels jueus decadents, que en aquell moment estaven tan decadents, a tots els permanents. És a dir, clar, aquí ho dèiem per l'amor, recordeu que ho dèiem, estima i fes el que vulguis. Aquí ja començava sonant aquesta cantilena. Però és que aquí, és a dir, fixa't, el dir que l'ètica és tot previsible, mates l'ètica, perquè l'ètica només té gràcia si es pot no fer. És a dir, no hi ha ètica amb una estrella, amb un eclipse de sol no hi ha ètica, perquè no es pot no fer. És a dir, està tot posat de tal manera, és mecànic. És a dir, quan hi ha mecànica no hi ha ètica. I l'ètica, si no li poses això, és mecànica. I al ser mecànica deixa de ser ètica. Passa a ser una màquina, no sé si m'explico. Una mica. És dir, tot això que ell ha dit diverses vegades, que no saps què sortirà, doncs, en el fons del fons, no se sap què sortirà. Hi ha llibertat, en el fons del fons. En el fons tampoc no són previsibles les conductes o... Però en aquest nivell ja sí. En aquest nivell ja sí, però els seus fonaments s'han d'anar a buscar dintre. És dir, no has de fer una cosa perquè ho manen o perquè no es pot no fer, sinó perquè puguem-se fer i puguem fer el contrari, faig allò i no una altra cosa. M'explico o no? Fixa't, aquest poder fer el contrari no entrava abans dintre de l'ètica. Deia que era una cosa psicològica. És a dir, l'ètica, tal com ensenya aquests senyors, quasi tota la tradició, doncs és el dictat de la raó i no es pot no fer. Però si es pot fer és perquè ets pecador, perquè ets dolent, perquè ets feble, perquè deixes com si diguessin de ser home. I no és veritat això. És a dir, la íntima naturalesa de les coses permet fer una cosa i la seva contrària. El que passa que una vegada has entrat en aquest món ja, segons quan has de fer una i segons quan has de fer l'altra. Això és l'ètica que he explicat abans, diguem-ne, no? Però si tu entres aquí, en el fons del fons, es poden fer les dues coses indistintament. I això és el que jo de vegades ho he dit, dic a mi diguem qualsevol cosa prohibida i us demostraré que allò és una cosa bona, èticament, en tal circumstància i tal. No? Llavors la gràcia és que està aquí tot... Això que dius molt l'altre dia. I tant. Sí, ja ho sé, és molt l'altre dia. Torturar un bebè. Sí, torturar un bebè. Està bé. Si ho fan tots els metges quan operen. O l'anestesia. O l'anestesia, si tenen anestèsia. I si no tenen què? I l'anestèsia no és